Bé, aquesta és la sessió 3 de Física Moderna de la situació d'aprenentatge a un viatge al·lucinant. En aquesta sessió el que veurem és els problemes de llei radiactiva. Són molt importants. Llavors, la llei de desintegració, llei radiactiva, variables característiques que estan implicades en aquesta llei de desintegració i veurem un exemple resolt i després un seguit d'exercicis que farem. Val? Els exercicis, com sabeu, els teniu tots resolts en vídeos a banda. Primer de tot, factor temps, datació i medicina. Què vol dir això? Quan nosaltres fem servir un producte radioactiu, el fem servir sempre per alguna cosa. Per exemple, en cas de medicina, fem servir substàncies radioactives per poder detectar, per poder fer radiodiagnòstic, per poder fer també tractaments. Llavors, nosaltres quan fem servir aquesta substància radioactiva imaginarem, per exemple, que estem marcant qualsevol tipus de substància, els globus vermells de la sang, per exemple, els estem marcant i els estem marcant amb una substància radioactiva perquè volem poder detectar doncs, el seu ritme d'eliminació o el que sigui. Sí? A nosaltres ens interessa que aquesta senyal de la substància radioactiva sigui suficientment potent i estigui visible el suficient temps com per poder fer la prova. Però després aquesta substància segueix una substància radioactiva, i això que parlàvem l'altre dia dels beneficis i els riscos. Nosaltres pretenim obtenir un benefici de l'ús d'aquesta substància, però no volem tenir ad eternum una substància radioactiva en el nostre torrent sanguini. Per tant, quin tipus de substància radioactiva ens interessa? Quin tipus d'isòtops hauríem de fer servir? Doncs aquell que ens permeti fer la prova, que doni un senyal suficient per a poder fer la prova, però després que es pugui eliminar el més ràpid possible del torrent sanguini. Com veieu, el factor temps és un factor important. També quan nosaltres fem datacions de mostres arqueològiques o de sediments o de roques, etc., nosaltres hem de tenir molt en compte el temps que ha passat i el radioisòtop que farem servir per fer aquesta datació. En funció del que volem datar i de l'època aproximada que nosaltres estimem per a aquesta mostra, hem de fer servir una substància radioactiva sobre unes altres perquè atenent al seu període de semidesintegració o la seva constant de semidesintegració, unes són més adients que unes altres. Val? Llavors, el factor temps, com veieu, és quelcom importantíssim a l'hora d'estudiar la desintegració radioactiva. De fet, recordeu que hi ha una única cosa que hem de tenir present per a totes les substàncies radioactives, que en el procés de decaïment radioactiu, doncs precisament el que es produeix és un decaïment, és a dir, hi ha una disminució amb el temps de l'activitat i també del nombre de nuclis radioactius. Aquesta sessió parlarem justament de com és aquest decaïment en el temps. Val. La mesura fonamental que tindrem en compte, l'activitat radiactiva. Què és l'activitat? Doncs és molt senzill, és el nombre de desintegracions que es registren en una mostra radiactiva per unitat de temps. En el temps, el que sigui. Si, per exemple, aquest temps és un segon, llavors tenim el becquerel, que és la unitat de desintegració del sistema internacional, la unitat d'activitat del sistema internacional. De què depèn l'activitat? Doncs, com veieu claríssimament, del nombre de nuclis radioactius. Llavors, la corba que obtindrem, us avanço, serà una exponencial, que és la corba típica quan la variable que estàs mesurant depèn directament de la variable que estàs fent servir per mesurar-la, doncs llavors el que obtens és una exponencial. Aquí, per exemple, l'activitat depèn del nombre de nuclis radioactius, però cada cop que hi ha una desintegració es perd un nombre de nuclis radioactius. Llavors, com veieu, el nombre de nuclis radioactius està relacionat directament amb l'activitat i amb el seu ritme de decaïment. Sí? Val. El nombre de nuclis radioactius, com us deia, varia de forma exponencial i ho fa segons aquesta llei que serà importantíssima. La fareu servir un munt de vegades. Llegim el que diu. Diu, el nombre de nuclis radioactius que tenim ara, en aquest moment, n, és igual
el nombre de nuclis radioactius que teníem inicialment, quan aquesta mostra es va crear o quan vam començar a comptar el temps, multiplicat per E elevat a menys lambda. Lambda és la constant de desintegració característica de cada substància radioactiva multiplicat per el temps. Sí? Com veieu, aquesta fórmula matemàticament és una exponencial. Sí? Diu, la constant de desintegració lambda només depèn de l'àtom. Què vol dir això? Clar, nosaltres estem acostumats a que en química hi ha variables que poden canviar en funció de la pressió, en funció de la temperatura, en funció de la presència de catalitzadors, etc. Però en aquest cas tenim en compte que la química nuclear, les desintegracions radiactives és quelcom que afecta al nucli atòmic. Per tant, res, absolutament res de la nostra química quotidiana, explosions, àcids, temperatures, pressions, res d'això podrà fer canviar una cosa tan intrínseca, tan íntima del nucli atòmic. Per tant, la constant radiactiva, la lambda, només depèn del tipus d'àtom. Cada isòtop radioactiu té la seva lambda característica i aquesta lambda no variarà pas fem nosaltres el que fem des de fora. Val? N sub 0 en aquesta fórmula és, òbviament, el nombre de nuclis radioactius que teníem inicialment, en el moment que nosaltres considerem l'origen del temps. Sí? Bé, anàlisi gràfic. Com resulta que la substància radioactiva té una certa tendència a desintegrar-se i l'activitat depèn d'aquesta quantitat de substància radioactiva, però al mateix temps, a mesura que es va desintegrant, va quedant menys substància radioactiva, els gràfics que trobarem seran sempre exponencials d'aquest tipus. Doneu-vos compte aquí en aquest gràfic, per exemple, nosaltres tenim una quantitat de 120 àtoms inicialment i si us n'adoneu, quan han passat 5 dies, jo tinc la meitat, tinc 60. Sí? Què és el que passa? Quan passen 5 dies, l'altra meitat desapareix? No. Sempre que passen 5 dies jo tinc la meitat del que tenia. Per tant, els primers 5 dies perdo la meitat. Els següents perdo una quarta part. Els següents perdo un vuitè i així successivament. És a dir, la quantitat de substància radioactiva va decaient en el temps, però cada cop que passa un temps determinat jo perdo sempre la mateixa quantitat en relació a l'inici. És a dir, si tarden 5 dies perdrà la meitat de la substància, 5 dies després no tindré zero, tindré una quarta part, després tindré un vuitè, després un setzè i així successivament. Aquesta asímptota sempre acaba al zero. Segons la substància radioactiva, la baixada pot ser més abrupta o pot ser més paulatina, però al final totes són exponencials amb més o menys tendència a baixar ràpid. Sí? Val. La unitat ja ho hem dit, en el sistema internacional la unitat és el becquerel, una desintegració per segon, i la forma de comptar o de detectar desintegracions radioactives hi ha moltes, val? Ja us he dit que es fa servir en medicina, en tomografia de previsió de positrons, hi ha moltes gammagrafies i demés, hi ha diferents aparells que les detecten, però si el que volem detectar són comptes per segon, doncs tenim el comptador Heiger-Müller aquest que tenim aquí en aquesta imatge. Molt bé, anem a parlar de les variables característiques. Un llistat gran. La primera de totes ja l'hem comentat, activitat, se simbolitza amb la lletra A majúscula, és desintegracions per unitat de temps, si són desintegracions per segon, unitat del sistema internacional, el becquerel. Sí? Següent cosa, la constant de desintegració se simbolitza amb la lletra grega lambda i és característica, com hem dit abans, de cada nucli atòmic. Res que fem nosaltres pot fer canviar aquesta lambda, que és característica i que tenim tabulades per a totes les substàncies radioactives. De fet, veieu aquí que tenim una fórmula que és una fórmula bastant important i que diu que l'activitat és proporcional al nombre d'àtoms, això ja ho sabem, i la constant d'aquesta proporcionalitat seria justament la lambda. Si us n'adoneu, penseu un momentet, val? Diu-vos, ostres, l'activitat. Imaginem que tenim un bol ple d'àtoms radioactius, com si fossin crispetes, sí? Llavors, de què depèn la quantitat de... Posem aquestes crispetes al microones, per exemple, i ens posem a escoltar. Anem escoltant com si escoltéssim cada cop que una crispeta peta, sí? O es fa, resulta que això és un àtom radioactiu que s'ha desintegrat. Val. Si nosaltres posem el bol de crispetes al microones i deixem passar el temps, ens adonarem que el nombre de crispetes que van petant va decaient en el temps. Per què? Què és el que passa? Doncs
cada crispeta té una tendència natural a desintegrar-se. En aquest cas, cada àtom radioactiu té una tendència natural a desintegrar-se, que seria aquesta lambda. Però quants més àtoms radioactius en quedin, més activitat escoltaré. Clar, quan van decaient el nombre d'àtoms radioactius, la tendència aquesta a desintegrar-se serà exactament la mateixa, el temps que trigaràs a tenir la meitat de la mostra serà exactament el mateix, però com que et queden cada cop menys àtoms, doncs cada cop detectaràs menys activitats, que és el que passa sempre en els problemes de llei radiactiva. Val? N és el nombre d'àtoms que tens en un moment determinat, el nombre d'àtoms radioactius. Tu pots tenir una roca, per exemple, que té un cert percentatge d'àtoms radioactius, i aquí els únics que estàs considerant són els àtoms radioactius. Els àtoms que no són radioactius no t'interessen, són convidats de pedra. Sí? Val. La variació amb el temps segueix aquesta llei que ja hem vist abans, el nombre d'àtoms en un moment determinat és igual al nombre d'àtoms inicials multiplicat per L elevat a menys lambda T. Això, aquesta llei, parla aquest idioma, que és l'idioma del nombre d'àtoms, però també parla dos idiomes més. Tenim l'idioma del nombre d'àtoms, però també el podem tenir parlant l'idioma de les activitats. Podem dir que l'activitat en un moment determinat és igual a l'activitat inicial que tenia la mostra multiplicat per E elevat a menys lambda T. I com el nombre d'àtoms està directament relacionat amb la massa, per nombre d'Avogadro i per la massa atòmica de cadascuna de les substàncies, doncs llavors aquesta llei, encara que no sortirà aquí, també parla l'idioma de les masses. La massa de substància radiactiva en un moment determinat és igual a la massa de substància radiactiva inicial multiplicat per E elevat a menys lambda T. Molt bé. Temps de semidesintegració és una variable important, se simbolitza amb la lletra T mig, sí? I representa el temps que triga una mostra radiactiva en reduir la seva activitat a la meitat, o en reduir el seu número d'àtoms a la meitat, o en reduir la massa de substància radiactiva a la meitat. Sí? La fórmula que relaciona el període de semidesintegració amb la constant de desintegració és aquesta fórmula d'aquí, i es pot deduir, a classe us la vaig deduir, es pot deduir fent servir la llei radiactiva i dient que la n és igual a n sub 0 partit per 2, és a dir, imposes que la quantitat d'àtoms ara és la meitat dels que tenies inicialment, aïlles de forma correcta, fas els càlculs necessaris i acabes arribant a aquesta expressió d'aquí. Si mai dubteu, podeu fer-ho. Sí? Val. Vida mitjana se simbolitza amb la lletra tau. La bona notícia és que no us entra l'esport, per tant, vosaltres tampoc no es carreguen gaire. Està bé que sapigueu de què va el temps de vida mitjana. Es diu justament això, l'esperança de vida que té un nucli atòmic, que és la inversa de la lambda. És a dir, que el nucli atòmic, tu, quan tens un nucli, mai no saps si es desintegrarà o no es desintegrarà. És impossible predir quan es desintegrarà un únic nucli atòmic. Per tant, el que es fa és una mitjana aritmètica, és a dir, si tu tens un nucli atòmic no sabràs si un nucli atòmic només o es desintegra o no es desintegra, però quan tens un nombre gran de nuclis atòmics, llavors pots aplicar procediments estadístics, és a dir, que pots fer prediccions estadístiques quan tens una mostra. Quan més gran és la mostra, millor són les teves prediccions estadístiques. Ara, si tens només un nucli atòmic no pots saber gaire cosa, o es desintegra o no es desintegra. Sí? Val. Aquesta frase que tenim aquí destacada és molt important. Quan nosaltres fem servir la fórmula de la llei radiactiva, la podem fer servir, no cal passar a segons ni res d'això, la podem fer servir en anys, en segons, en minuts, en setmanes, en mesos, en la unitat de temps que ens doni la gana. L'única cosa que és important és que han de ser coherents les unitats de temps de la T i les unitats de temps de la lambda, és a dir, que si la lambda s'expressa en anys a la menys 1, doncs la T s'haurà d'expressar en anys. Sí, és l'única cosa que hem de tenir en compte. Aquest número que he dit sobre la E ha de ser un número que estigui sense unitats. Sí? Molt bé. I ara tenim aquest exemple resolt. Diu l'urani 238 decau per emissió alfa a tori 234. La constant de desintegració del procés és 1,54 per 10 a la menys 10 anys a la menys 1. Com veieu, és una constant de desintegració, per tant, les seves unitats són unitats de temps a la menys 1, sí? En aquest cas, anys. Apartat A. Si tenim una tona d'urani 238 pur,
quant de temps haurà de passar perquè l'activitat de l'urani 238 es redueixi a la meitat. Bé, el que m'has demanat aquí, si volen el temps que triga a reduir-se a la meitat la seva activitat, el que m'estan demanant és el període de semidesintegració. Sí? I a més, no depèn de la quantitat inicial d'urani que tinc. M'han dit que tenia una tona inicialment, però per aquest apartat no em farà falta. Tant se val la quantitat que tingui. Una tona d'urani 238 triga el mateix temps a reduir la seva activitat a la meitat que un gram d'urani 238. Sí? Apartat B. Quan urani 238, ara sí, ens quedarà després de passar 1.000 milions d'anys. Doncs ara sí que necessito la quantitat inicial i doncs, agafant aquesta quantitat de 1.000 milions d'anys podrem fer els càlculs per saber quan em queda quan ha passat aquest temps. I el darrer apartat diu quant de temps caldria esperar perquè la massa d'urani 238 disminueixi fins a 0,8 tones. Inicialment tenia una i ara em diu que haig de tenir finalment 0,8. Per tant, la quantitat inicial és una, la quantitat final és 0,8 tones. Molta atenció als aspectes semàntics. Aquests problemes són molt senzills, però gairebé l'única part on us podeu equivocar és justament aquí. No és el mateix que em diguin quina quantitat de temps ha de passar per disminuir la quantitat d'urani a 0,8 tones que em digui que volen disminuir la quantitat d'urani en 0,8 tones. Disminuir en 0,8 tones significa que hem perdut 0,8 tones, per tant em queda 0,2. Disminuir a 0,8 tones vol dir que em queden exactament 0,8 tones. Llavors, aspectes semàntics molt important. Teniu molt en compte quan ens donin aquesta dada, si ens han dit reduir l'activitat a un 20% o reduir l'activitat en un 20%. No és el mateix. Sí? Doncs mirem ràpidament, com veieu l'apartat A, aquí ens diu el que us havia dit jo, que no depèn de la quantitat inicial que tinguis, que el que t'estan demanant és el període de semidesintegració, llavors apliquen la fórmula i calculen el període de semidesintegració, que el surt 4,5 per 10 a la 9 anys. Després, per saber quant urani ens queda quan han passat 1.000 milions d'anys, doncs llavors en el temps posem 1.000 milions d'anys. Aquí ho estan resolent, com veieu, pas per pas. Primer t'estan fent la part de dalt de l'exponencial, agafant la lambda i agafant aquest temps. Mireu que la lambda són anys a la menys 1 i els 1.000 milions d'anys són anys, per tant, les unitats són coherents les unes a les altres, es simplifiquen i el que queda a sobre l'exponencial és aquest número de 0,154. Sí? Següent, agafen aquest número, agafen la quantitat agafen elevat aquest número, li surt aquesta quantitat de 0,857 i això ho multipliquen per la quantitat d'urani que tenien inicialment i li acaba sortint la quantitat d'urani romanent, que són, com inicialment tenien una tona, doncs multiplicat per això li surt 0,857 tones. I l'apartat C, aquí heu de recordar com es treballava amb els logaritmes. Tu tens que la quantitat que tens ara és 0,8 n sub 0, 0,8 la quantitat que tenies inicialment. Aquests n sub 0, com veieu, es simplifiquen perquè estan a tots dos costats de l'equació i em queda que el 0,8 és igual a e elevat a menys lambda t. Què és el que fem? Nosaltres hem de calcular quan val la t, que està allà a sobre de l'exponencial. Per tant, per exorcitzar aquest nombre que està a dalt de l'exponencial, el que fem és que prenem logaritme neperià en tots dos costats. Quan prenem logaritme neperià de 0,8, doncs la calculadora em dirà quan és el logaritme neperià de 0,8, sortirà aquí un número negatiu, i després, en fer logaritme neperià de elevat al que sigui, el que em queda és aquest al que sigui. Val? Llavors, aquesta lambda que tenim negativa passa sota dividint, el logaritme neperià de 0,8, com us dic, surt un número negatiu, llavors el negatiu de dalt i el de baix se simplifiquen i et queda aquesta quantitat. Llavors, mireu-vos bé aquest exemple resolt, que us aporta bastant. Penúltima cosa, aquesta taula és molt interessant, interessantíssima sobretot per quan hagueu de fer gràfics. És una forma molt senzilla de poder fer un gràfic d'aquests exponencials que mostra el decaïment d'una substància radioactiva. Val? Com veieu, la taula mostra una manera lleugerament diferent de relacionar la d'una mostra i el seu període de semidesintegració. Aquesta quantitat, com diu aquí, està expressada està parlant dels nuclis radioactius, però també podria parlar de la massa o
també podria parlar de l'activitat, de qualsevol de les tres coses, de qualsevol dels tres idiomes que parla la llei redactiva. Llavors, la taula és molt senzilla. Han passat 0 períodes de semi-desintegració. Quan tinc? Doncs han passat 0 períodes de semi-desintegració, ho tinc tot, per tant, què és el que fem? Fem 1 mig elevat a 0. Qualsevol número elevat a 0 és 1. Per tant, què em queda? Quina fracció em queda? Em queda 1, sí? Ha passat un període de semi-desintegració, m'ha de quedar el 50%, fem 1 mig elevat a 1 i em queda 1 mig, sí? Han passat 2 períodes de semi-desintegració, m'ha de quedar el 25%, fent un altre cop 1 mig elevat a 2 i ara em surt 1,4, perdó, 1 partit entre 4. I quan han passat 3 períodes de semi-desintegració em queda un 12,5% del que tenia inicialment. Si fem 1 mig elevat a 3 em quedarà aquest 1 vuitè, sí? Si ens fixem en aquesta taula podem generalitzar una llei general, és a dir, si jo vull expressar la quantitat de nuclis o de massa o d'activitat que tingui un moment determinat en relació a la que tenia inicialment en funció dels períodes de semi-desintegració, la fórmula que haig d'utilitzar és que la quantitat n o l'activitat A que tinc en aquest moment és la que tenia inicialment multiplicat per 1 mig elevat a n, sent n el nombre de períodes de semi-desintegració. Llavors, d'aquesta forma, tindré un gràfic que em permetrà facilíssimament, a base d'utilitzar com a unitat que repeteix el període de semi-desintegració, podré posar 0, ho tinc tot. Ha passat un període de semi-desintegració, tinc la meitat. Han passat 2, tinc una quarta part. Han passat 3, tinc un vuitè i així successivament. Val, i el que ve a continuació ja són exercicis. Els passo una mica a poc per si algú està mirant, no els teniu resolts, val, amb un vídeo a part, però per si esteu mirant el vídeo aquest i no teniu els altres a mà i els voleu fer, doncs aquí teniu els exercicis i la seva solució. Sí? Aquest exponencial, quan veieu aquests en 4, en realitat és 10 elevat a 4, ja ho sabeu. Segur que estareu pensant que quin tot d'exercicis, però recordo que teniu tots resolts amb vídeos a banda, sí? I aquests són tots els exercicis que teniu també de deures. En el cas dels deures, sabeu que no teniu vídeo, però teniu una diapositiva després de cada exercici amb la resolució completa.